La via més crítica a hores d'ara és l'AP7, que ha concentrat en aquest any 15 víctimes mortals, més del doble de les que van tenir l'any 2024. No? I això és el que ens ha fet centrar aquesta atenció, per una banda, amb els vehicles passants i conductors de camions, i per altra banda també pels conductors que anomenem col·lectiu de conductors i conductores vulnerables. Per altra banda, no se'ns escapa que davant de la situació que produeix un accident es generen externalitats negatives que van més enllà dels fets greus de que una persona perdi la vida en un accident de trànsit, que és el volum de les congestions, de les retencions i de les derivades que provoquen aquests sinistres d'hores i hores de cua, i evidentment aquí el que necessitem també és incidir en la reducció dels accidents greus, la reducció de la mortalitat i també disminuir aquestes retencions i congestions com a efecte col·lateral d'aquests greus accidents.